I aquest divendres comença la principal operació sortida de l'any. Com cada estiu, l'autopista AP7 serà la via més ocupada del país. El Servei Català de Trànsit demana especial prudència i és que en el que va de més, els accidents mortals a la carretera han repuntat un 50%. Durant aquest juliol, cada dia ha mort una persona a les carreteres catalanes. En total, 28 morts, un 47% més de víctimes que el juliol de l'any passat. La majoria en col·lisions frontals o per sortides de via, causes que des de trànsit atribueixen a la manca de concentració. Al cap i a la fi, un fet que preocupa de cara a la principal operació sortida de l'any, la de finals de juliol, la d'aquest cap de setmana. El Servei Català de Trànsit calcula que sortiran des de les comarques barcelonines 535.000 vehicles. El director del servei demana una sortida esglaonada. Si algú pot sortir a les 12 del migdia, que no surti a les 3 de la tarda, el divendres. I el divendres és un dia laborable. Per tant, l'activitat és la normal. No? Tot i així crec que és compatible i assumible, malgrat es tensioni la xarxa, aquesta convivència. Però si ho fem esglaonadament, és més fàcil que tots puguem sortir. Coincidiran a les carreteres els que marxen de vacances, alguns dels que tornen, els que venen de França o altres països i van cap a la resta de l'Estat, o fins i tot els que van i tornen del Magreb. El Servei Català de Trànsit demana màxima prudència. Tot i així recorden que la tendència en el que va d'any és positiva. Hi ha menys accidents mortals. L'autopista AP7 tornarà a ser la via més transitada aquest cap de setmana, tant en direcció Girona com en direcció Tarragona. S'espera que el peatge de la Roca torni a tenir les retencions habituals en les dues direccions. I com hem vist, arriba l'agost, el mes de les vacances per excel·lència, però també el mes per excel·lència d'una xacra, el de l'abandonament d'animals. Ens hem apropat al Centre d'Atenció a Animals de Companyia de la comarca per veure en quin estat tenen les seves instal·lacions davant d'aquest mes d'agost. Les 120 places per a gossos i 45 per a gats del Centre d'Atenció d'Animals Domèstics del Vallès Oriental no estan saturades encara, però s'apropen al 100%. Una xifra que de ben segur se superarà en els propers dies, més que per un increment dels abandonaments per una caiguda de les adopcions. Hi ha una davallada del tema de les adopcions, i això fa que, evidentment, els centres s'acabin de sobresaturar. Ja no tant per l'entrada d'animals, que això sempre és així durant tot l'any, sinó perquè disminueixen la sortida dels animals. I és que cada mes acostumen a haver-hi entre una vintena i una trentena d'adopcions en el cas dels gossos. En el cas dels gats, les adopcions són més difícils. Aquest flux s'atura de cop ja a meitats de juliol i del tot a l'agost. No surten animals i, en canvi, sí que n'entren. I és que la xacra dels abandonaments no acaba. Això no acabem de tenir-ho solucionat. El que sí detectem és que hi ha més nombre d'animals perduts, que això va augmentant. Perduts em refereixo a que sí tenen una identificació i que per tant es pot localitzar el propietari. Aquest nombre d'animals sí que augmenta. Això vol dir que les campanyes de xips, que totes les campanyes de conscienciació que s'estan fent a través dels municipis, a través dels propis centres, estan donant resultat. Quan es perd un animal, si porta el xip, tot indica que el seu propietari l'anirà a buscar. Doncs sovint tampoc és així, malgrat exposar-se a una sanció. Hi ha propietaris que, malgrat el seu animal està identificat, malgrat els trobes, malgrat hi parles, malgrat els hi requereixes que vinguin a buscar-lo, doncs no ho fan en últim lloc. Llavors, en aquest cas, nosaltres notifiquem a l'Ajuntament on aquest senyor resideix perquè l'Ajuntament prengui les mesures sancionadores que corresponguin. Però, malgrat les possibles sancions, el que cal és el canvi de mentalitat. És una responsabilitat, evidentment, i per tant això s'ha de tenir present a nivell de tota la família, perquè quan un decideix portar un animal a una llar, doncs diríem que forma part, és un més de tots els que hi viuen allà. Ara per ara el centre té més de 100 places de gossos ocupades. De cara al futur, el centre comarcal té un gran repte. Mollet sortirà del centre a finals d'any per anar a la protectora d'animals de Mataró. La ciutat del Baix Vallès era un dels grans aportadors econòmics del centre comarcal. Segons Recio, s'intentaran mantenir els serveis que es donen fins ara buscant noves fórmules.
I acabem l'informatiu d'avui parlant de nosaltres perquè el canal català Vallès Oriental tanca avui la seva primera temporada digital. La primera televisió comarcal en emetre en TDT i l'única que informa sobre tota la comarca ha tingut un primer any digital molt centrat en la informació, la conversa i també en el debat. Canal Català Vallès Oriental neix del treball fet durant molts anys per la televisió de Caldes de Montbui i s'integra en el grup comunicatiu Canal Català, aconseguint una llicència de televisió digital terrestre i ampliant el seu radi d'acció a tot el Vallès Oriental. Canal Català Vallès Oriental comença les seves emissions regulars en senyal digital al juliol de 2009, sent la primera televisió comarcal en fer-ho, i aquesta setmana tanca la seva primera temporada digital. L'únic canal televisiu que informa sobre tota la comarca ha apostat per la informació, la paraula, la reflexió i el debat, així com per la cultura popular i el reportatge en la seva primera temporada. Sent així, els dos informatius setmanals han permès copsar el més destacat de l'actualitat comarcal. Els conflictes per la Pedrera, Bigues i Riells, la planta de biomassa de la Garriga, el nou hospital de Mollet i l'edifici de consultes externes de Granollers o la voluntat de fer la comarca del Baix Montseny. La conversa ha estat la protagonista a En Sintonia, espai d'entrevistes en profunditat, que ha superat les 60 emissions. Hi han passat personatges de l'actualitat política, cultural i social del Vallès Oriental i Catalunya, com el coach Feidi Bujana, el secretari d'Immigració de Convergència, Àngel Colom, Joan Garriga, de la Trova Kung Fu, o el president de Ciutadans, Albert Rivera, el màgic Andreu i l'artista visual Pep Bou. El programa de tertúlia i debat, tal com raja, ha superat la 60ena d'emissions. La crisi, l'Estatut o la integració dels nouvinguts han marcat les tertúlies, on hi ha hagut un marcat protagonisme d'aspectes comarcals, com el futur de Gallecs, la carretera B500, la situació de l'habitatge, els reptes dels municipis despoblats, les subcomarques o el potencial turístic del Vallès Oriental. Finalment, la cultura popular i el reportatge ha centrat l'espai Connexió Vallès Oriental. La celebració de Sant Antoni a Caldes, la festa de l'Escudella a Castellterçol i Sant Feliu, la festa medieval Vilamagore de Sant Pere o el testimoni de les malaltes de sensibilitat química múltiple de part dels 72 veïns de Granera o de les persones amb discapacitat intel·lectual que lluiten per la seva inclusió han centrat l'espai de reportatge del canal comarcal. Bona part d'aquesta programació és consultable a internet, al web canalcatalà-oriental.cat. Canal Català, la televisió privada de la comarca feta per la gent de la comarca, torna amb la seva programació el proper mes de setembre, per continuar donant un espai a tots els punts de vista. Aquí l'informatiu d'avui, abans de fer-ho del tot, però repassem els titulars més destacats. Els contraris a la incineradora de biomassa i la reforma del centre de la Garriga protesten a les portes del ple municipal de juliol. Tot i així, s'aprova el projecte urbanístic que permet la biomassa i, segons l'equip de govern, la reforma del centre avança segons el calendari. El sindicat UGT assegura que la crisi ha fet augmentar encara més la temporalitat. 9 de cada 10 contractes signats l'any 2009 van ser temporals. El perfil de l'aturat vallesà és el d'un home de mitjana edat, poca formació i provinent del sector serveis o la construcció. El Centre d'Atenció d'Animals de Companyia de la comarca alerta que durant els mesos d'estiu i sobretot el mes d'agost, les adopcions de gossos i gats són mínimes. En canvi, es mantenen o creixen els abandonaments. La saturació del centre, per tant, augmenta aquestes setmanes. I ara sí, acabem el Redacció Vallès Oriental, no només d'avui, sinó de tota aquesta temporada. Els deixem amb Domènec Cribillers i la previsió meteorològica. Pels propers dies nosaltres tornarem al mes de setembre. Que tinguin un bon agost, gaudeixin de les vacances i siguin curosos a la carretera. Que vagi bé, ens veiem al setembre.
l'electró de l'Electra. Aquest any us donaré consells per estalviar i fer un ús eficient, segur i sostenible de l'energia. Seguiu-me al meu blog energiaeficientblogspot.com. L'Electra, la teva energia.